Què hem teixit fins ara? Unes 300 xarxes de diferents mides. Les de 3x4 són per al transport. També en fem de molt grans, de 10x15. Al principi enviàvem de tot tipus, fulles, trossos petits. Ara fem pantalles d'espambot. Les muntem simplement amb un fil, amb una vareta de filferro. Ho teixim nosaltres mateixes. Ara mateix estem acabant aquest procés. Així és com fem els nusos, ho veus? Així. I nosaltres mateixes teixim aquesta base, perquè és car comprar-la ja feta, saps? I així és com teixim les xarxes. Després trencem la base amb espambot. A l'espambot és lleuger, és fàcil d'agafar aquesta xarxa, i la dels draps és més pesada. Podem teixir la base en 2 dies i després completar-ho tot en 2 dies més. En general, de principi a fi són 3 o 4 dies, i el tramat complet també uns 3 o 4 dies. Tot això està fet a mà, no és gaire ràpid de fer. Tot es fa a mà. Tallem la cinta manualment. Què em motiva? Doncs em motiva tant de bo la pau arribi aviat. Vull ajudar els meus nois perquè pateixin menys. L'Olga Vassilievna, una de les responsables, va dir que havia traslladat unes 30 xarxes a la frontera, saps? Els comandants de la unitat van dir que aquesta protecció els va ajudar molt. Tallen el spambot d'aquesta manera i les altres d'una altra, i per això tenen diferents tipus de xarxes. També està fet amb els mateixos materials, però sembla diferent. És per diferents èpoques de l'any, com l'estiu o l'hivern. Es diu terra, és un color que es diu terra. També tenim hivern, estiu, tardor, fulles, però sembla com el fang a la terra. Tenim xarxes que podem comprar a la botiga, per internet, però no tenen aquestes zones. Només tenen 2 o 3 materials d'aquest tipus i quan arriba el dron pot travessar la xarxa, però aquests fils poden interceptar el dron.